en un dia com avui és molt important parlar d'economia. Mireu, nosaltres el dijous que ve anem a presentar en l'Ajuntament una moció en la qual sol·licitem que es doni per finalitzat un pla d'ajust que tingui que fer la senyora Barberà per a equilibrar la seva economia. Per què ho va tenir que fer? Doncs mireu, perquè devia prop de 245 milions d'euros a proveïdors i que no podia pagar. D'estos 245 milions, 120 eren factures al calaix, sense cap tipus de control. Va tindre que fer un pla d'aquest tipus i va arribar a una situació on devia l'Ajuntament de València 1.046 milions d'euros, el 148% del seu pressupost. Bueno, para que vea el señor Rajoy que nosotros venim amb la lliçó apresa, nosaltres diem al senyor Montoro que volem. Jo crec que igual el dijous ja no està el senyor Montoro, però bueno, per si estiguera encara en funcions, li diguem que retire el pla d'ajust. Per què? Perquè complim ja totes les condicions perquè retire. En estos moments, després d'un any de govern, aquell deute s'ha quedat per sota dels límits legals del 110%. En aquests moments, quan arribaren, pagaven els proveïdors en més de 60 dies. Ara els paguem per sota de 10 dies, quan el límit és de 30. I nosaltres complim concretament tot el pla d'ajust corresponent. Per tant, aquí si algú fa coses rares, no som nosaltres. I no ho dic coses rares des del punt de vista de la corrupció, dels bolsos de Vuitton, de totes aquestes coses. Ho dic des del plantejament econòmic estricte. Qui ha fet concretament un plantejament econòmic estricte, rigorós, en l'Ajuntament de València, ha estat aquest govern que li diguem a la valenciana. Aquest govern que volem que l'experiència de la Generalitat, de l'Ajuntament de València, de l'Ajuntament d'Alacant, de l'Ajuntament de Castelló, siguem capaços d'exportar-ho, permeteu-me la paraula, no vull fer un plantejament independentista en absolut, però sí que volem exportar-ho a Madrid, clar que sí. Eixe és el nostre objectiu. L'objectiu és molt clar, treure uns resultats estupendos i a partir d'ahí generar les condicions per a que el govern, el futur govern de l'Estat, sigui un govern com els que hem ensenyat que funcionen així. Res més, desitjar-vos que aquest final de campanya sigui un final agradable. Sabeu que després hi haurà un sopar, hi haurà una xaranga, tindrem aquí i donar la paraula a Antonio Montiel, que és el que jo tenia que presentar directament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, bona nit. És el moment de dir que estem orgullosos d'haver participat en aquesta campanya electoral a la valenciana i estic molt orgullós de ser part d'aquest acord de confluència, d'aquest acord en Compromís, en la gent d'Esquerra Unida, en la gent que no està en la papereta però també està d'acord amb nosaltres, en la gent que fins fa poc estava decidint quin era el seu vot i que jo crec que després d'avui pensarà que l'únic vot útil, l'únic vot decisiu és el vot a la valenciana. Ja hem vist que no som el caos, ja hem vist a Joan Ribó, el millor alcalde que hem tingut en la història d'aquesta ciutat, no són el caos. És el moment de construir el futur, és el moment d'alçar la veu, és el moment de mostrar que a la valenciana també es pot traslladar a un govern de Madrid, a un govern en diàleg, a un govern en responsabilitat, a un govern que fiqui a la gent en el centre de les seues polítiques. I per tant nosaltres, que hem de gaudir de la victòria el dia 26, també hem de ser prou responsables de mostrar que nosaltres no utilitzarem la victòria com un element de divisió, com un element de fractura social, sinó que utilitzarem la victòria per a construir una nova majoria. Després de la majoria electoral, després del dia 26, n'hi ha que treballar per a construir un govern de progrés. I això es farà amb molta generositat. I des del primer dia
hem de convocar a totes les forces polítiques que estiguen per un canvi a que s'assenten a parlar, com feren en l'acord del Botànic. Des de pràcticament 72 hores després de les eleccions, convocaren una reunió i se sentaren a parlar. I parlaren de programes, parlaren de mesures concretes, parlaren de projectes de futur, no parlaren de cadires. Però tampoc anem a renunciar a les cadires. Provocarem un acord en Madrid, sentarem a la gent a parlar, estendrem la mà per a que l'agarre el Partit Socialista. No anem a fer un exercici de prepotència, anem a fer un exercici de diàleg, anem a fer un exercici de construcció col·lectiva d'un nou model d'Espanya, perquè el País Valencià, la comunitat valenciana, necessita una nova Espanya, necessita una Espanya que reconega els drets de tots els que hem sigut pobles perifèrics. Necessitem que es reconega la financiació, aquesta il·lusió, aquesta gran marea popular és el que ens va fer guanyar el 26 de juny. Que ningú es quedi en casa, que ningú deixi passar cap possibilitat de portar als seus fills, als seus vuelos, al dia de la votació. Cal votar al Congrés, cal votar al Senat, cal guanyar les eleccions el 25 de juny. No sols en homenatge a la tasca dels nostres majors, també per el futur dels nostres fills i del nostre país. A la valenciana, endavant, sí se puede. A la gent que se va seure a negociar i que, malgrat les situacions de cadascú i les voluntats de cadascú, continuaren negociant, que estigueren fent un acord, que foren capaços d'arribar a un acord en nom de totes les forces polítiques. Gràcies per arribar a aquest acord. Gràcies. A les forces polítiques que han respaldat l'acord, Podemos, a Compromís, a la gent d'Esquerra Unida, que en els seus processos internos respaldaren els acords i donaren espenta i ganes a este projecte, a esta candidatura a la valenciana, que estem a punt ja d'assolir un gran objectiu. Ens falta poquet per arribar a les eleccions i per arribar a superar el Partit Popular. Ens falta encara l'últim espentonet, però gràcies a les forces polítiques que varen ser valentes i varen dir que sí a l'acord. I després, gràcies a tota la gent que heu estat en campanya en els actes, que heu omplit els actes, que ens heu preguntat, que ens heu espentat, que ens heu dit de tot i que heu fet que aquesta campanya hagi estat exemplar, magnífica. Una campanya que ha il·lusionat a tothom, ens ha il·lusionat als candidats i ha il·lusionat a la gent per anar a votar el pròxim dia 26. Moltes gràcies a totes i a tots per aquesta campanya magnífica. El pròxim diumenge triem entre un govern com és el de Mariano Rajoy, apegat a Cameron, a Merkel, a Juncker, que continuen aquestes polítiques que venen obligades des de la Unió Europea, una Unió Europea que ha demostrat en el dia a dia fracassos. Ha sigut ara del Brexit, però fa uns anys va ser el de la Constitució Europea i fa poc va ser el tractat de soterrar a Grècia baix la losa del deute. Triarem entre qui vol continuar aquest model o entre els que volem que el model siga diferent. Els que pensem que el sud d'Europa ha de plantar-li cara al nord d'Europa i ha de plantejar una política diferent i ha de plantejar una eixida diferent a aquesta crisi que no és una crisi sinó que és una estafa. L'acord que hem signat també a nivell de l'Estat, Esquerra Unida i Izquierda Unida, Unidos Podemos, garantirem un grup parlamentari potent que puga fer que el govern d'Espanya tingui un altre color. Que, com ja hem dit moltes vegades, siga un govern del poble i per al poble, per a fer la política que totes i tots vosaltres esteu desitjant. Ixa és la política que necessitem a partir del pròxim dilluns, ixa és la política que se posarem a fer a partir del pròxim dilluns, i ixa és la política que se pot fer i se podrà fer amb tota la vostra força i amb tot el vostre vot a partir del pròxim diumenge, dia 26 de juny. Aneu a votar, demà ens queda encara un dia. Tots els vots són necessaris, tots els vots són bons. El diumenge a votar a la valenciana, perquè el diumenge serà la victòria de la gent. Moltes gràcies.